cub de Cal Batista. Aquest cub de l'antiga casa de Cal Batista, que durant anys fou dedicat a la fermentació del vi, és avui dia un mausoleu que guarda les restes del darrer maqui català, Ramon Vila Capdevila, cara cremada. Aquest espai pertany al conjunt monumental del nucli històric de Castellnou, integrat dins del recinte del cementiri municipal i a redós de les restes del castell del Buc del segle X i la imponent capçalera de l'església parroquial de Sant Andreu, romànica llombarda del segle XI. En aquest conjunt, antigament ple de vinyes i masoveries, trobem també el Museu dels Maquis, que pertany a la xarxa d'espais de memòria, centre d'estudi i documentació del moviment guerriller a Catalunya.